La Unió Esportiva Lleida va tornar a ensopegar contra un segona B, el Cartagena, com li havia passat en l'eliminatòria anterior amb el Manlleu. El líder de segona A va plantejar el partit amb precaucions, però una ràpida acció de la davantera local en el minut 34 va permetre Cuixart, exjugador del València i l'Espanyol, batre el porter Raül amb la cama esquerra. Aquest resultat seria el definitiu, perquè en una jugada posterior, l'àrbitre, el valencià Miró Pastor, va ignorar aquest penal del porter César a Bartolo. En el segon temps va arribar l'esperada reacció lleidatana, però el marcador no es va moure. Aquest xut de Rubio va ser l'ocasió més clara de gol. L'entrada de Pineda i Milinkovic semblava que podia contribuir a obtenir l'empat, però la veritat és que els catalans no van afinar gens la punteria i ara estan obligats a fer dos gols en la tornada per continuar endavant en la competició.